estar aquí, molta gent, bueno, no sé si veieu cap endarrere. És una mostra de l'interès per el tema del gènere presó. Abans es deia, no?, que d'alguna manera les presons en la presentació, la consellera llegia la introducció del programa, som un reflex de la societat, pel bo i pel dolent, i per sort en el tema gènere som una mica, en la part que estem avançant, un reflex de lo que s'ha anat avançant a la societat, no? Aquest interès i aquest intent de canviar les visions que tenim incorporades i que són les que d'alguna manera reprodueixen esquemes que són inigualitaris i discriminadors. I en aquesta part de la jornada fem la ponència, el que habitualment és el CECFE, la ponència, que seria un emmarcament teòric del tema que estem tractant, tema gènere en aquest cas, i tenim el plaer de presentar a dos companys, dic perquè jo també estic al Departament d'Antropologia, que venen del món de l'antropologia, Olga Jubany i Jordi Mas, que són professors del Departament d'Antropologia de la Universitat de Barcelona. I bueno, penso que des de les diferents disciplines es pot parlar de gènere i de visions hegemòniques i de la construcció que s'ha fet del gènere, i l'antropologia també té una part d'aportació. Ells formen part d'un grup de recerca sobre gènere, identitat i diversitat. Han fet no només estudis en termes acadèmics, sinó també d'alguna manera en col·laboració o aplicats a entitats o a institucions, i tot això pensem que és una aportació que serveix al nostre àmbit, que també som una institució i també estem marcats per les dinàmiques pròpies de les administracions. I bueno, la xerrada, ella i ell la presentaran, introdueix un terme que en antropologia l'utilitzem molt sovint, que és el de la violència simbòlica, i que és un terme que interessa desenvolupar al voltant d'aquí moltes idees, però que d'alguna manera donen l'explicació del perquè de la persistència, no?, del model, perquè és tan difícil aquest canvi, no?, de visions. I sense més preàmbuls, deixo la paraula i encantat que estigueu per aquí. Moltes gràcies, Julio. Molt bon dia a tothom i moltíssimes gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada en tant que entitat organitzadora, i moltes felicitats. Felicitats per aquesta iniciativa de la primera jornada en gènere i presó, que estem encantades de participar-hi i de formar part. Gràcies també a Esther Capella, consellera de Justícia, a Núria Clèries, directora del Centre d'Estudis, Armand Calderó, director del Centre de Serveis Penitenciaris, i molt especialment moltes gràcies a l'Helena Martín per aquesta invitació, i per descomptat gràcies també al Julio Cino, responsable de nous projectes i programes, però a més antropòleg i company. Gràcies a tot. Avui venim, com apuntava el Julio, del Departament d'Antropologia Social, que som antropòlegs i més de la Universitat de Barcelona, i més concretament formem part de la European Social Research Unit, que és una unitat de recerca que té com a objectiu desenvolupar i coordinar recerca fonamentalment etnogràfica des d'aquesta perspectiva antropològica en un marc comparatiu europeu. Aquesta recerca adopta gairebé sempre, la que fem des del centre, una vessant aplicada, i es centra en els àmbits de la discriminació, l'alteritat i el control social, per estudiar i per entendre els constructes de sexe-gènere, que avui en parlarem molt, les desigualtats socials i les identitats racialitzades i processos migratoris.
Per banda del grup de recerca de gènere, identitat i diversitat, el GENI, que en diem, aquest és un grup de recerca que, si bé efectivament la majoria som antropòlegs i provenim molts del departament, té un important component multidisciplinar. Hi ha companys i companyes de sociologia, treball social, història, de periodisme, de dret, etc. No? Els fonaments del GENI s'inspiren també en aquesta tradició etnogràfica de l'antropologia i en el paradigma interseccional, i s'organitza al voltant de cinc eixos troncals, que són parentiu, identitats, dret i control, social, diversitat sexogenèrica i estudis LGBTI, gènere, cos i salut, i origen, migració i treball. El que us proposem avui amb aquesta xerrada, tot emprant les eines teòriques, com deia el Julio, conceptuals, també metodològiques, de l'antropologia social, és obrir un debat que ens ajudi, sobretot d'una banda, a qüestionar el determinisme del dualisme de gènere, que es legitima fonamentalment en l'alteritat i en la subordinació d'unes persones per sobre de les altres. En especial aquí parlem la subordinació de les dones i també de les persones LGTBI envers les persones heterosexuals. Ja que, si bé aquest determinisme resulta avui, podríem dir, superats sobre el paper, sobretot en l'àmbit acadèmic i normatiu, veurem que encara són molt presents en molts àmbits del dia a dia de la nostra societat, ja bé de forma explícita o de forma implícita, com s'ha apuntat ja aquest dematí. També, amb la xerrada, volem abordar de forma breu quina ha estat la trajectòria de la conceptualització del gènere, sobretot, evidentment, des de l'antropologia, i destacar quins han estat els trencaments teòrics i socials que s'han hagut de donar en la nostra societat a fi d'arribar a concebre el gènere com a construït, com apuntava també un company aquest matí, no? I com aquests desenvolupaments ens han dut a entendre, doncs, que totes les persones no només construïm, sinó que també reconstruïm el gènere en la nostra quotidianitat. Aquest repàs d'alguna manera històric per entendre d'on venim i així poder adreçar on és que volem arribar. Tot exposant aquesta realitat de concepció i experiència del gènere en la nostra societat, volem també compartir els resultats d'un projecte de recerca, com dèiem, recerca aplicada, potser la part més propera d'aquesta xerrada, enfocada a les experiències vinculades a la violència i discriminació, sobretot contra les persones LGTBI, el projecte DiverCity, i en base als resultats d'aquesta recerca, una recerca molt recent, doncs debatre l'anàlisi de la violència i la discriminació de gènere des de la vessant LGBT-fòbica, tot partint de les seves manifestacions com a antropòlegs, que són sobretot quotidianes, diàries i experiències personals, així com obrir també un debat molt important sobre la dimensió simbòlica de la violència sexual i de gènere, que creiem és particularment rellevant i pertinent per aquesta jornada d'avui. Així doncs, les concepcions deterministes del gènere han estat una constant durant moltíssima part de la nostra història a Occident. Si bé amb l'objectiu avui, evidentment, d'acotar aquest anàlisi, i a mode d'il·lustració d'aquesta història i de la importància que té avui aquest bagatge, explicarem, partirem una mica del segle XIX breument, breument. Un segle tenyit totalment per l'evolucionisme i pel naixement de l'antropologia com a ciència, que també explica molt, no? És una època on al segle XIX coexisteixen i retroalimenten les concepcions deterministes, que ja s'apuntaven aquest matí, teològiques i biològiques del gènere, en el que recorre, per tant, a la divinitat, com també el nostre company apuntava, així com a la biologia per justificar el sistema de gènere que en diem etnoandrocèntric.
és a dir, la superioritat de l'home versus la subordinació de la dona, però també la superioritat de certes cultures versus d'altres, no? Les explicacions de caire teòric cedeixen terreny en el segle XIX davant de les tesis biologistes considerades científiques. Això és molt important, considerades la raó, diríem, no? Que exerceixen una gran influència gràcies justament a aquest paradigma biologista evolucionista del segle XIX que estableix aquests paral·lelismes entre la superioritat evolutiva de les societats occidentals sobre d'altres societats considerades primitives, salvatges, etc., així com dels homes per sobre de les dones. Durant aquest període s'entén, doncs, que les societats i les cultures es desenvolupen en un ordre, doncs, universal, unilineal, i en el qual, evidentment, l'home occidental, l'home blanc occidental, està al capdamunt de tota taxonomia. Així, les diferències entre els desenvolupaments entre cultures, com les diferències entre homes i dones, diferències que es manifesten amb el poder que tenen cadascú a la societat, doncs són diferències que justifiquen mitjançant la biologia, notablement la intel·ligència, i es considera que tant diferent cultura com diferents persones, home i dona, han tingut evolucions diferents. En aquesta escala, evidentment, la identitat de dona és menys valorada que la d'home i la seva menor capacitat de raonament és a causa de la seva evolució inferior, no? El mateix que amb les cultures, diríem, considerar salvatges. La selecció natural, com sabem, fonament de l'evolucionisme, és la base d'aquesta evolució i, per tant, les diferències de poder entre homes i dones són duals i són naturals, inqüestionables, per tant. El sexe es considera una característica dual biològica interna que genera conseqüències en si mateix, no construït socialment, sinó que biològicament donat i, per tant, inqüestionable, com dèiem, tant en si com en les seves conseqüències. A més, vist des d'una perspectiva totalment androcèntrica. Androcèntrica no només pel fet que l'home està per sobre de la dona, sinó que, a més, és aquesta visió del món que creu que els homes han fet tot el que la humanitat ha fet. Es deu als homes, diríem, és a dir, que implica també una apropiació per part dels homes del que s'ha aconseguit a la nostra societat, malgrat hagi estat aconseguit o facilitat per les dones, no? Aquesta premissa s'expressa de manera explícita, ja dic que això es considera la raó i la ciència, però també implícita, amb tots els metamissatges que constantment, doncs d'alguna manera, estan presents en la nostra societat i a la d'aleshores, a nivells de debat públic, de l'educació, també en l'àmbit privat, de manera hegemònica en el segle XIX. Dit això, crec que cal fer, jo crec que això és l'evolucionisme el coneixem, però sí que sovint passem per alt algunes veus dissidents que ja hi eren i que rebel·len contra aquests determinismes i que lamenten molt que aquestes revolucions científiques o revolucions liberals que s'han fet en nom de la igualtat i de la raó finalment acabin perpetuant i legitimant aquesta subordinació de les cultures o notablement subordinació de les dones. Unes veus que són escletxes, no? Com sabem, en aquestes escletxes és per on entra la llum, no? Però que molt sovint també, encara avui en dia, són obviades i n'hem volgut fer un apunt. Només destacar tant d'aquelles que van en ple evolucionisme o més enllà, més enllà en la il·lustració, que jo crec que és important perquè considerem que és aquesta època on la igualtat, doncs, i la raó manava, no? Només fer un breu apunt. Aquí esmento a Olympe de Gouges. Olympe de Gouges, espero que algunes de vosaltres la coneixereu, una gran defensora de la igualtat de drets, no tan sols entre homes i dones, sinó també entre diferents cultures a nivell d'origen, lluitadora fervent de la Revolució Francesa, no? Alhora, quan la Revolució Francesa, doncs, va arribar al poder, molt crítica amb aquesta Revolució Francesa, amb els líders d'aquesta Revolució Francesa, perquè es va adonar, doncs, que no va comportar en cap cas aquesta igualtat
entre dones ni entre persones de diferents orígens. Així que es va decidir escriure la Declaració dels Drets de les Ciutadanes, amb un paral·lelisme d'aquesta famosa Declaració dels Drets dels Ciutadans de la Revolució Francesa. Senzillament fent la mateixa declaració, us la recomano, però afegint i ciutadanes, ciutadans i ciutadanes. Per fer aquesta publicació i defensar-la públicament, la van guillotinar als 45 anys d'edat, després a 4 anys de la revolució. No? També el cas de Mary Wollstonecraft. Mary Wollstonecraft, defensora d'igualtat entre els pobles, aquesta autora enfatitzava l'influx de l'educació moral, particularment, cosa que avui en dia segueix sent molt important, en la interiorització de la subordinació de les dones. Ens deies que les noies, les nenes que reben aquesta educació amb aquest fort caire moral no es veuran elles mateixes en cap lloc que no sigui subordinat en la nostra societat. Va escriure una gran obra, una reivindicació dels drets de la dona, assumptes polítics i morals, aquest n'és el títol, que va estar troncal en la teoria del gènere 150 anys més tard. Aleshores va estar evidentment menyspreat. No? De fet, estava casada amb l'anarquista molt conegut filòsof William Godwin i va ser la mare de Mary Shelley, com sabeu, l'autora de Frankenstein. Mary Wollstonecraft va morir també als 38 anys, menyspreada acadèmica i socialment. No? Finalment, també esmentar Elizabeth Cady Stanton, o Lucrecia Mott, que van promoure la declaració del Seneca Falls, que també ha estat molt important i va ser, de fet, l'espurna del sufragisme i del feminisme. En tindrien molts altres, també tindrien homes, John Stuart Mills, etc. Però és important pensar que totes aquestes persones i les seves veus van tenir un doble valor. Un valor a l'argumentar aquesta igualtat entre persones, però alhora un valor en aquesta lluita contra tota una societat, contra la ciència, contra la raó i contra això tan perillós que en diem sentit comú. Malgrat aquestes escletxes, però, ja dic, els seus llibres van ser troncals més de 100 anys més tard, però en el segle XIX les premisses del determinisme, l'evolucionisme, són les que dominen, molt arrelades amb aquest pensament androcèntric. És més endavant, a finals del segle XIX, que es produeix un trencament. Un trencament envers el que finalment entendrem com la construcció social del gènere, que sorgeix justament d'aquesta necessitat manifesta de separar, inicialment, les característiques biològiques, aleshores considerat sexe, de les socials i culturals, aleshores considerat gènere, no? Que van apareixent en tant els debats acadèmics com en tots els altres àmbits de la societat i que exposen com les diferències i desigualtats entre homes i dones no són ni naturals, ni universals, ni divines i que per tant poden i han de canviar-se, no? Aquesta nova concepció del gènere com a construcció social es reprodueix a través dels processos, com ja hem apuntat aquest matí, de culturització i socialització. Educació, església, mitjans de comunicacions, evidentment no parlem només de l'escola, desvinculada dels determinismes, i la devem a un seguit de corrents teòriques, així com de moviments socials molt importants i també d'esdeveniments històrics. A nivell de punt, molt breu, també deixeu-me dir-vos com va estar això una mica, sinó que les corrents a les que ens referim fonamentalment, a finals del segle XIX, principis del XX, és el particularisme cultural, Franz Boas, Ruth Benedict, etc., que parteix d'aquesta crítica molt dura, inicialment al racisme, i que qüestiona fonamentalment de forma taxant les tesis evolucionistes, universalistes, etnocèntriques, endocèntriques, etc. No? I argumenta que cada cultura ha de ser estudiada en la seva especificitat i no pas en funció d'uns paràmetres occidentals. No? També que no es poden establir aquestes jerarquies que estableix l'evolucionisme. No? Aquesta va de la mà, a més, de l'escola de la cultura i la personalitat, que en diem, que són les primeres teories sobre identitat construïda i que qüestionen també aquest biologisme. El particularisme cultural de Boas, que acabo d'esmentar, dialoga amb Sigmund Freud i el psicoanàlisis i qui posa també el pes, de fet, en l'entorn més proper, però en l'entorn i en l'experiència social i no en la biologia, en la conformació de la personalitat. I ens explica com la persona es desenvolupa, de fet, durant la infantesa.
Tot plegat dona peu a un canvi de paradigma per entrar en el que coneixem com la construcció social del gènere. Però, si bé som acadèmics, reconeixem i valorem, com no pot ser d'una altra manera, que això no hauria passat sense uns canvis també en els moviments socials que hi van haver. Cal esmentar el sufragisme, una lluita molt dura i molt llarga, la reivindicació del dret, del sufragi de les dones, d'igualtat, tot el que això implica. També els feminismes, evidentment, feminismes sobretot que estem a principis del segle XX de primera onada, que rebel·len contra aquesta subordinació de la dona, després criticats per ser molt una imatge de la dona blanca de classe mitja, etc. Aquests primers feminismes, però sí que són els que donen veu i donen suport i d'alguna manera també contribueixen molt, de manera molt important, a determinar la legitimació d'aquesta construcció social del gènere. A més, cal al·ludir esdeveniments com històrics, com per exemple, que resulta cabdals, la Guerra Mundial, no? La Primera i la Segona, sobretot en aquest cas la Primera Guerra Mundial, i el paper de la dona que va haver d'ocupar aquests rols que se li havia estat negat o se li deia que no podia fer. Després van tornar els homes de la guerra i se li va demanar que tornés a les llars, no? Això va crear evidentment un col·lapse entre el que eren les expectatives que anava complint, que se li anaven canviant, i va posar de manifest que aquests rols de fet es podien canviar segons la societat determinés i ho considerés. Amb tot això, amb aquesta molt breu pinzellada, entrem en aquesta visió del gènere com a construcció social i voldria també fer uns altres apunts en què implica aquesta nova aproximació al gènere i per extensió també a la identitat de les persones, racialització, edat, etc. No? A nivell teòric, pel que fa a aquest canvi epistemològic, no, dels nostres propis conceptes, sens dubte cal destacar a Margaret Mead, en tant que pionera dels estudis de gènere. És arrel del seu treball, un treball a Nova Guinea, etc., que Mead demostra que les identitats de gènere dels individus que es consideren naturals en el seu moment són de fet produïdes per cada cultura i estableix que la societat és la que estandarditza i imposa els rols dels homes i de les dones com a contrastats i complementaris, duals i oposats, de manera que a més d'imposar-los i subjugar a unes persones sobre les altres, també menysprea el potencial que aquests homes i dones tenen. No? Mead, a més, presenta una evidència perquè estudia unes societats, ara peix, Mundogubor, Chambly, unes societats, unes cultures llunyanes a les nostres en el seu moment, i com els rols de gènere adscrits a homes i dones són completament diferents a com els entenem amb la nostra, ja bé oposats o ja bé senzillament les dones, doncs, són lluitadores, són les que d'alguna manera gestionen la societat, els homes són els que s'encarreguen dels fills, etc, etc, no? Posant de manifest que senzillament aquests rols poden ser intercanviats o diferents segons cada cultura amb una evidència empírica, donat que a més estem en el punt de l'etnografia, d'un auge de l'etnografia, no? Salto una mica més endavant per dir que el més significatiu del treball de Mead és que ens mostra que aquestes cultures tenien valors diferents associats a cada sexe, com es considera, i que eren creats culturalment. A més, Mead va tenir una visibilitat enorme, sortia molt a la televisió, als anys 70, als anys 60, doncs liderava molts d'aquests moviments que hi havia per la pau, per la llibertat sexual, etc. Per tant, va fer que això realment l'hem de considerar, doncs, aquesta pionera en l'antropologia del gènere i també a donar-la a conèixer arreu. Pel que fa a la política i als debats normatius, aquest nou paradigma del construccionisme social, pel que fa al gènere, es va assumint fins a arribar a certa legitimació, si més no en paper, universalitzada, que veiem, per exemple, en les declaracions d'organismes internacionals com aquest que teniu aquí, que no us repetiré, me'n vaig a la darrera frase que diu: el sexe d'una persona està determinat per la natura, però el seu gènere és construït socialment. Sembla que ho tenim tots molt clar, si més no, sobre paper. Aquesta és de les Nacions Unides, de la Conferència Mundial de les Dones que hi va haver a Beijing. Aquest trencament envers la construcció ve també impulsat una vessant molt important, de nou l'activisme, sempre molt present l'activisme, i en aquest cas els moviments feministes, ja estem en una segona ona, feminisme negre, feminisme marxista, feminisme radical, etc, etc. Evidentment, l'alliberament LGTBI, els moviments pels drets civils, que permeten que, a més, vincular-se amb el dret i es desenvolupin aquestes legislacions, diguéssim, igualitàries, antidiscriminatòries,
i contra la violència de gènere. I a més, la incorporació del gènere com a socialment construït també es manifesta en d'altres àmbits de les humanitats, notablement la filosofia, i aquí m'he de referir a Simone de Beauvoir. Una dona no neix, es fa. Està claríssim les implicacions que té això a dins de les identitats de gènere. No són innates. Què són? Són històriques, són contextuals, són processuals, són relacionals, són sobretot biogràfiques. Això ja ens ho diu Simone de Beauvoir. I d'aquí el que passa és que quan assumim més o menys, si més no acadèmica, i en el debat que això és així, això també és un problema. Això ens obre moltíssimes altres preguntes. Moltes preguntes que ens diuen, molt bé, el gènere és construït, però construït com? I de quina manera? I per què? I per què no d'una altra? Per què ho hem fet així i no d'una altra manera? Ara què fem? Ara hem d'esbrinar com és que aquest gènere és construït. I es va un pas més enllà en plantejar-se qüestions com ara, molt bé, doncs què és normal? Què és diferent, què és desviat, què és acceptable. Aquest tipus de qüestions sobre la suposada neutralitat, per exemple, del cos, sobre les expressions, sobre les identitats de gènere no binàries o sobre la intersecció del gènere amb d'altres mecanismes de desigualtats i d'opressió com poden ser les identitats racialitzades. Entre aquests, només destacar-ne alguns que són també el nucli dels debats actuals, diríem, no? El debat sobre la performativitat de gènere, que ens explica que el gènere, més que posseir-lo, les persones el fem quotidianament. La identitat de gènere no és doncs una essència determinada pel nostre cos, sinó el resultat de les accions i també dels discursos quotidians de totes les persones. És a la nostra quotidianitat que les persones tractem de representar aquestes expectatives que tenim de gènere adequadament en funció d'uns estàndards normatius, entre d'altres coses perquè si no complim aquestes expectatives socials caiem en allò que en l'antropologia en diem l'estigma, cosa que passa doncs, molt sovint amb les persones LGTBI. També el debat sobre sexualitat i cos, troncal, perquè es qüestiona ja aquest dualisme sexe-gènere, perquè com ja ens deia Simone de Beauvoir també, el cos no és mut i quan diem sexe no ens referim només a la reproducció, ens referim sobretot a la sexualitat. I el cos d'alguna manera també produeix i reprodueix els significats socials d'aquest gènere. També qüestions sobre la multiplicitat d'expressions identitàries més enllà de lo binari. I aquí és on l'antropologia també entra amb d'altres formes i amb d'altres, sobretot, expressions en altres societats actuals, contemporàries, com ara que s'expressen els dos esperits dels nord-americans nadius, els israels a la Índia, a Polinèsia, els mahus, és a dir, que hi ha i poden haver d'altres formes i això és molt important, sobretot per l'activisme trans, que explora i reivindica aquestes expressions alternatives al binomi home-dona. I finalment, també troncal el debat sobre la interseccionalitat. Aquest intenta fugir d'aquests universalismes que d'alguna manera han estat tan durs en el passat, i donar valor a les experiències de cada persona, a la diferència també, fugir de visions unilineals, jerarquitzadores, no només entre homes i dones, entre persones, i incorporar com hem d'entendre que algunes dels trets identitaris que són expressions també de les nostres experiències poden ser a vegades contradictoris, però són entrecreuats, identitats racialitzades, edat, gènere, no és una suma de coses, és una experiència diferent cada vegada. Per il·lustrar algun d'aquests, aquí tenim d'aquests debats tan actuals, aquí tenim a Judith Butler, que ens diu, si es refuta el caràcter invariable del sexe, es veurà que aquesta construcció denominada sexe està tan culturalment construïda com el gènere. De nou, Butler, amb aquestes paraules, ens explica com la perspectiva de la construcció social cal també aplicar-la doncs, al sexe. I Miquel Missé, més proper a casa, sociòleg i activista, ens diu, per mi, les categories home-dona són un model de comportament, uns vestits molt ben fets per sortir al carrer i relacionar-se, però segons la meva experiència,
la masculinitat i la feminitat no són tant coses que un és, són coses que un representa, no? Crec que ho expliquen de manera molt, molt clara. Si bé cal apuntar que malgrat la concepció del gènere en tant que construcció social podríem dir que s'ha consolidat, aquestes jornades en són una prova en moltes esferes de la nostra societat, fins i tot més enllà, evidentment, de l'àmbit acadèmic i activista, també hem de ser molt conscients que les visions deterministes encara perviuen actualment. Tot abocant això que acabem de repassar aquest matí, aquest llegat evolucionista etnoandocentrista que al principi esmentàvem i sent molt present en les nostres vides. I amb això em refereixo a la persistència del paradigma determinista biològic i també teològic. Aquestes lectures, pseudolectures, que donen d'una banda, es donen principalment des de la biomedicina i d'alguns moviments també importants, polítics, socials, ultraconservadors. No? Des de la biomedicina, també la psicologia biomèdica es tendeix a admetre que les identitats, relacions i rols de gènere canvien efectivament al llarg del temps i de les cultures, però que el gènere segueix sent una prolongació natural del dimorfisme sexual i per tant que els factors biològics són determinants en la construcció del gènere i que per tant parteix d'aquesta premissa que la identitat de gènere segueix sent en gran mesura innata i que hi ha dos sexes i dos gèneres que a més són mutualment excloents. No? S'entén per tant sota aquesta perspectiva que la no correlació entre sexe i gènere és una anomalia, una patologia. Fins i tot veurem que en la transsexualitat en podem dir un trastorn mental. A molts països, de fet, no ens hem d'esgarrifar gaire perquè Espanya està inclosa, les persones trans han de passar per una avaluació diagnòstica, com sabem, que confirmi que efectivament la seva condició de transsexual per poder accedir a qualsevol tractament hormonal, etc. No? I això requereix un diagnòstic psiquiàtric, biomèdic, amb unes avaluacions que molt sovint són, evidentment, diagnòstiques arbitràries, subjectives i sovint classistes i heteronormatives. No? D'altra banda, trobem un increment d'aquesta, si més no, de la visibilització dels moviments polítics i socials ultraconservadors que combinen aquest determinisme biològic amb el determinisme teològic. No? Aquestes les coneixem tots i totes, amb aquesta creuada contra la ideologia de gènere, etc, etc. I en definitiva, contra tot allò que no consideren normal, ells i elles mateixes. Això no és només manifest en un pla teòric, sinó que és molt manifest en el nostre dia a dia, el qual vol dir que encara hi ha moltíssima fe. Aquí us he posat doncs, unes il·lustracions de reaccions ultraconservadores. Hazte oír, los niños tienen pene, las niñas, y todo esto lo dice la biología. Això és com començava. És que ni cal que crec que us el repeteixi, els coneixem, sabem quins són. El segon és un manual que diu ¿sabes lo que quieren enseñar? No sé, perquè són en castellà, en català n'hi hauria molts també. ¿Sabes lo que quieren enseñarle a tu hijo en el colegio? Hazte oír. No sé què. Contra l'educació. Això va arribar a 16.000 escoles, poca broma. Etcètera. També aquí el bisbe de Sant Sebastià, doncs amb unes afirmacions prou interessants. Amb això, si bé és cert que coneixem aquesta és la realitat en la que vivim, el que sovint no es visibilitza o no tenim tant en compte és el dolor profund que això implica en la vida de moltes persones i l'esbiaix en la quotidianitat del gènere que això també comporta, amb una greu discriminació que pot determinar l'experiència de les persones que estan oprimides per les construccions, expectatives, imposicions dels rols de gènere en cada esfera de la seva vida, des de les relacions més íntimes, també esbiaixades, fins als àmbits més públics, com anar a l'escola, anar al metge o estar a una presó. En tant que antropòlegs, estem compromesos fermament, com no podia ser d'una altra manera, a conèixer, a donar veu i a denunciar aquesta realitat, tot analitzant les violències, discriminacions i opressions que se'n deriven en gran part d'aquestes concepcions, com dèiem, ultraconservadores. I és precisament en la normativitat i violència associades al nostre sistema sexual i de gènere que enfoquem el nostre estudi com el que presentarem a continuació al meu company Jordi Mas. Gràcies.
Bé, bon dia a tots i a totes. Per no trencar gaire el ritme del discurs, el ritme de la nostra presentació, tan sols agrair-vos la vostra presència i interès i agrair també a totes les persones que han fet possible aquesta jornada. En mode de contextualització del que seria aquesta segona part de la presentació, dir-vos que totes les dades, totes les anàlisis que farem a continuació procedeixen d'un projecte de recerca-acció que es deia Diversity, prevenir i combatre la homo i transfòbia, LGTB-fòbia, a les petites i ciutats mitjanes europees. Va ser un projecte que vam coordinar des de la Universitat de Barcelona del 2015 al 2017, on bàsicament era un projecte dividit en dues grans parts. El primer era una vessant més analítica que tenia com a objectiu analitzar la violència i discriminació de les persones que patien les persones LGTB a sis ciutats petites i mitjanes, com ha dit abans. Les ciutats més en concret eren Girona i Sabadell aquí al nostre país, Charleroi a Bèlgica, Nottingham al Regne Unit, Breslau a Polònia i Tessalònica a Grècia. I també analitzar les mesures de caire polític, legal i social que es posaven en marxa tant a nivell local com a nivell nacional en aquests contextos per combatre aquesta problemàtica. Com a vessant aplicada? Pues, vam proposar i desenvolupar algunes mesures, algunes estratègies per combatre la violència i també per promoure la diversitat sexogenèrica. Tan sols a tall d'exemple, vam desenvolupar un codi ètic per a organismes públics a fi d'evitar episodis de violència i discriminació, una guia de bones pràctiques també per a organismes públics. Vam fer uns cursos per tractar adequadament la realitat sexogenèrica per a periodistes, un altre que entraria dins l'àmbit de l'anomenat en termes legals els delictes d'odi per a juristes i cossos i forces de seguretat, sensibilització a les escoles, etc. Per què les ciutats petites i mitjanes? Doncs bàsicament per trencar una miqueta amb aquest tòpic que pensa la realitat LGTB única i exclusivament emmarcada dins l'entorn de la gran ciutat. Sembla que avui en dia totes les lluites, totes les relacions, tots el que es diu en castellà els logros vinculats amb la diversitat sexual i de gènere es produeixin única i exclusivament a la gran ciutat. És cert, la gran ciutat per a moltes persones LGTB ha esdevingut un espai de socialització, un espai d'anonimat, un espai d'oci, un espai de lluita política, però podríem dir que la realitat LGTB no s'acaba aquí. Hi ha moltes persones que no viuen a grans ciutats i bueno, la seva realitat, el seu dia a dia, les seves reivindicacions, les seves necessitats i si fos el cas les seves problemàtiques, doncs requerien que fossin analitzades. Analitzades com? Doncs mitjançant el que anomenem en antropologia el mètode etnogràfic. Simple i llanamente, mitjançant el que seria l'observació participant, en el cas de nosaltres, a la Universitat de Barcelona, que ens vam dedicar a Sabadell, la participació activa en tota una sèrie de, podríem dir, esdeveniments públics, esdeveniments organitzats també per l'Ajuntament de Sabadell, com podia ser la taula d'igualtat LGTBI o la comissió de convivència. Vam fer entrevistes en profunditat, principalment a dues poblacions, en primer lloc persones LGTBI i en segon lloc professionals, la tasca dels quals pot tenir una incidència activa i important en el manteniment i el benestar d'aquesta població. En total, en tots els països vam fer 155 entrevistes en profunditat i després també vam fer dos grups de discussió a cada país on ajuntàvem a professionals amb persones LGTBI. Per tant, la recerca es pot dir que va ser una recerca multisituada que no tan sols tenia un lloc, sinó que es va analitzar en diverses ciutats i també tenint en compte també aquests fenòmens migratoris anomenats com a sexilios en castellà, doncs que és el que vol dir aquesta recerca multisituada, que no es circumscriu tan sols en un lloc, sinó que té diversos punts i té en compte també aquestes sinergies i aquestes interrelacions entre uns punts i els altres. I per acabar de completar, si bé que de forma secundària, vam fer una enquesta online. En total van ser 622 persones enquestades a les poblacions d'aquestes sis ciutats amb tota una sèrie de preguntes vinculades amb els drets i la realitat LGTBI. Entrant ja en matèria, avui parlarem en aquesta segona part d'una de les vessants de la violència envers les persones LGTBI, però també envers les dones, per tant estem parlant del sistema de sexe-gènere. En general, que s'ha anomenat, o parlem des de l'antropologia, que s'ha anomenat violència simbòlica, ara anirem a veure exactament mitjançant la teoria i mitjançant exemples pràctics, i estem aquí parlant d'això perquè al llarg del nostre treball de camp en aquestes sis ciutats vam arribar a constatar que quan se li preguntava a les persones LGTB si havien patit violència i discriminació al llarg de les seves vides, quan es preguntava als professionals si al si de la seva institució
havia detectat alguna conducta discriminatòria o fins i tot violenta envers aquestes persones, molts d'aquests professionals i algunes d'aquestes persones LGTB tendien a identificar el que anomenem LGTB-fòbia tan sols amb les formes més explícites i manifestes de violència. Estem parlant, per exemple, sobretot vinculaven la LGTB-fòbia amb la violència física, com podia ser una agressió física o la verbal, com serien els insults. I en canvi, d'altres formes de violència més subtils, com les burles, la desaprovació, la desvalorització i el menyspreu, moltes vegades no eren reconegudes i identificades com a LGTB-fòbia. I això és un fet important, perquè com ara veurem, aquestes formes menys manifestes de violència tenen un gran impacte, en primer lloc i principalment, sobre les vides de les persones LGTB. Tenen un impacte en la construcció de la seva experiència i subjectivitat personal, acabant determinant moltes vegades sentiments d'autoinculpació, vergonya, baixa autoestima i ocultament. Però és que també, i a més, aquestes formes menys subtils de violència i discriminació també acaben impregnant a l'estructura i al funcionament diari de les institucions. Aquesta primera, per acabar de reflectir de forma paradigmàtica, tenim aquí totes les cites que veurem a continuació estan extretes del nostre treball de camp a Sabadell, d'un home gai de 50 anys que molt amablement es va prestar a ser entrevistat i que a moda d'excusa potser abans de tot em deia perdona, no sé si soy la persona adecuada porque yo casi no he tenido una experiencia de discriminación ni de violencia a lo largo de mi vida. He tenido mucha suerte, no como otras personas. Però clar, als 5-10 minuts ja estava explicant que havia estat veient-se 6 anys d'amagat amb el que avui era el seu actual marit. Clar, i això realment sobta. Com és que aquesta persona podia arribar a dir que no havia patit violència i discriminació i una part tan fonamental de la seva vida personal, de la seva vida sentimental, havia estat caracteritzada per la vergonya i per la necessitat d'ocultament? Si haguéssim de representar el sistema de sexe-gènere, o més ben dit, les violències sexuals i de gènere, a tots nosaltres i a d'altres institucions i pensadors ens vindria al cap la figura de l'iceberg. En aquest cas he agafat una figura de l'iceberg dissenyat per Amnistia Internacional per acabar de reflexar com funciona o com es manifesta la violència masclista, però serveix exactament igual per la violència LGTB-fòbica. Es podia dir que si es pogués dividir o si acabés agafant una forma, cristal·litzant-se aquest sistema de violència i discriminació, tindria justament aquesta forma, on d'una banda hi ha una part molt més manifesta, que és molt més reconeguda, que seria en el cas d'aquí, doncs podíem parlar d'assassinats, d'agressions físiques, d'amenaces, d'insults, en el cas de la violència física envers les dones, d'abusos sexual, però també podíem dir que aquest iceberg no podia mantenir-se sense tota la part oculta, que seria tota aquesta violència menys manifesta i menys visible, caracteritzada per humiliacions, desprecis, fet d'ignorar, de desvaloritzar, de culpabilitzar, l'humor també és molt important, la publicitat, un control, invisibilitzar les opinions i manifestacions públiques dels altres. I clar, moltes vegades quan parlem, analitzem, també des del punt de vista nosaltres els investigadors tampoc estem exempts d'aquestes faltes, però moltes vegades, clar, les administracions públiques ja fa temps que lluiten contra aquesta part visible, fins i tot a nivell legal tenim una llei contra la violència de gènere, hi ha reformes del Codi Penal que ens parlen també dels delictes d'odi, hi ha un agreujant també, perdoneu pel discurs d'odi, hi ha un agreujant que seria equiparable al que es coneix com a delictes d'odi, per tant es destinen molts recursos contra el bullying LGTB-fòbic a les escoles. Però clar, costa més, si bé és cert que cada vegada es fa millor tasca, no estic dient que no s'hagi fet res, sinó cada vegada s'està fent millor tasca, però queda molta tasca a fer pel que seria actuar contra aquesta part molt més submergida. I és fonamental perquè el sistema és l'iceberg, aquest sistema que produeix violència i discriminació, es manté per aquesta part invisible. Una de les millors formes de conceptualitzar aquest tipus de violència menys manifesta en antropologia, com ja s'ha dit a la presentació, seria un concepte d'un sociòleg francès que es diu Pierre Bourdieu, que la va anomenar violència simbòlica. I ara anem a veure quins són els components d'aquesta violència simbòlica, per no avorrir-vos, no aturdir-vos, molt breument, teòricament, i a partir d'exemples pràctics del nostre treball etnogràfic, sobretot a partir de dades extretes de les entrevistes en profunditat.
En primer lloc, voldria dir que és com acabem de veure en aquesta cita, és una violència insensible i invisible per a les pròpies víctimes, és a dir, moltes vegades les pròpies víctimes, però és que també podíem afegir, i els propis agressors no es donen compte que s'està exercint aquesta violència. Per què? Perquè sembla que formi part de l'ordre natural de les coses. Com deia l'Olga abans, sembla que formi part del sentit comú de molta gent en la nostra societat. Crea submissions a aquesta violència, i tant, és importantíssima a l'hora de crear submissions. Si una persona construeix la seva identitat basada en l'autoinculpació al menyspreu, això és una forma de submissió, que no es perceben com a tals, com estava dient, perquè es recolzen en creences compartides. S'interioritzen i es reprodueixen de forma inconscient. Moltes vegades, com deia, escola, mitjans de comunicació, família, església, de forma inconscient, les interioritzem de forma inconscient, tots aquests valors, al marge de la inconsciència, al marge de la consciència i de la voluntat. I fan possible també el consens lògic i moral, alhora que contribueixen a la reproducció de l'ordre social. Bàsicament el que estem dient aquí, o el que està dient Bourdieu, és que tots nosaltres la majoria de nosaltres ja de forma crítica hem rebutjat tots aquests components mitjançant els quals es pot expressar de forma simbòlica aquests components discriminatoris i de violència amb la nostra forma de parlar, amb els acudits, mitjançant les bromes. I clar, tot aquest univers simbòlic condiciona la forma en què percebem, entenem i valorem el món. A moda i a tall d'exemple, anem a veure en primer lloc quins efectes té aquesta violència simbòlica envers les mateixes persones LGTB. I és que té uns efectes, en primer lloc, corporals i després cognitius. En primer lloc, tenim aquí una cita d'una dona lesbiana que una de les preguntes que fèiem era com concebien aquestes manifestacions públiques d'afecte homoeròtic amb les seves parelles o amb els seus homes, amb els seus marits o amb les seves mullers. I aquesta dona lesbiana explicava que, clar, que ella, quan ja té 47 anys, que quan va començar a sortir fa 20 anys amb la seva actual dona, deia que les coses no eren així. I després t'acostumes a una certa inhibició o no exhibició. És a dir, aquest sistema simbòlic podríem dir que s'insereix en els cossos per convertir-los en cossos útils i cossos dòcils, cossos que podríem dir que vagin en sintonia en aquest sistema heteronormatiu. No es poden fer manifestacions públiques d'homoerotisme. Les mateixes homoerotisme, les mateixes persones LGTB interioritzen aquesta necessitat de privatitzar els seus sentiments. Hi ha una situació de semiocultament que vas normalitzant. Abans de donar-te un bató, en el seu cas, mires al teu voltant. Però és que no només s'insereix als cossos, sinó també s'insereix a les ments. I en aquest cas passa també amb les persones LGTB, passa amb les dones i passa amb les persones racialitzades, que acaben interioritzant deia aquesta persona, aquest home de 52 anys, la gent va agafada de la mà per on sigui. Alguns els miraran d'una forma estranya. En algun cas els diran marietes. Marietes? Doncs marieta i s'acaba la història. En aquest sentit no em preocupa. És a dir, aquestes formes, podríem dir, les males cares, les rialles, unes burles més o menys subtils, no hi ha així, no succeeix el mateix amb els insults continuats o amb les agressions físiques, que sí que es tendeixen a denunciar. Però aquestes formes menys manifestes, de caire molt més simbòlic, doncs moltes d'aquestes persones les han arribat ja a veure com a part de la seva quotidianitat. No totes, però sí moltes, i per tant fa que no es denunciïn. Una altra cosa tan o més important és que aquesta violència simbòlica s'ha inserit a les institucions, en la seva estructura i en el seu funcionament, però també en els seus professionals, que han interioritzat, no tots, sinó que molts d'ells, tot i que, com dic sempre, o com he estat dient al llarg de tota la meva intervenció, sobretot gràcies a l'esforç de moltes persones, les coses estan canviant, però que interioritzen i reprodueixen de forma inconscient moltes vegades aquests valors, aquestes normes, aquestes actituds que mantenen de forma simbòlica el sistema de sexual i de gènere. Què succeeix sobretot en l'àmbit sanitari? Doncs en l'àmbit sanitari podríem dir que encara avui impera una lògica heterosexual, que vol dir que no és que hi hagi una exclusió ni molt menys ni una discriminació envers la diversitat sexual i de gènere, sinó que moltes vegades la lògica, l'atenció metgessa, pacient, moltes vegades està regida per una lògica, podríem dir, heterosexual. En aquest cas, podem veure com aquesta ginecòloga, o dit d'una altra forma, hi ha algunes dones lesbianes que ens han dit que totes les preguntes que es fan, i alguns homes gais, estan partides o tenen com a punt de partida el punt de la relació heterosexual coital. Com que es dona ja per pressuposada per a totes les persones que venen allà.
Sí que és veritat que aquesta ginecòloga, com no sé si, si en aquest cas no ho tapo tant, que amb les seves paraules ella realment no tenia cap voluntat d'ofendre, però bueno, ja ho deia com a, vinculant la normalitat, com amb, podríem dir, una normalitat estadística, amb qui és, clar, el major nombre de persones són heterosexuals, jo ja ho dono per suposat, no passa res si alguna persona després em diu que, bueno, que no té relació, en el cas d'una dona, que no té relacions amb un home, sinó que la té una dona. Però clar, què passa amb moltes persones gais, i sobretot ha passat, ens hem adonat, sobretot amb moltes lesbianes quan van al ginecòleg o a la ginecòloga, que ja no hi van perquè no se senten, podríem dir, no se senten com un entorn de confiança. I han de trencar amb aquest pressupòsit, i han de dir, no, jo no tinc un home, jo no mantinc relacions sexuals amb homes, sinó que les mantinc amb homes, amb dones o amb homes i amb dones. I el mateix passa amb el sistema educatiu, encara hi ha força centres educatius que costa molt introduir la diversitat sexual i de gènere com un valor positiu. Moltes vegades s'aborda la homosexualitat, però moltes vegades vinculant-la amb les malalties de transmissió sexual, i costa molt més inserir als instituts, a les escoles, la diversitat de gènere, trencar amb el binarisme de gènere i mostrar que hi ha d'altres formes de representar que no pas o no limitant-se a la masculinitat i la feminitat. Per què? Com deia l'Olga, i potser no tan bèstia, no sempre vinculat a escoles ultraconservadores, sinó amb una intensitat menor, segueix, moltes vegades es segueix associant o es té por les reaccions dels pares i mares, perquè segueix associant-se aquesta promoció de la diversitat sexual i de gènere amb un component ideològic que trenca la suposada neutralitat del sistema educatiu. Per què? Perquè es vincula amb posicions progressistes, i això fa que moltes escoles tinguin reticències. És el que, mireu el que ens deia el matrimoni aquest amb fills. Hem insistit, aquest matrimoni formava part d'una associació de famílies diverses, és LGTBI, i m'explicaven que l'escola dels seus fills, que eren petitons, anaven a l'escola primària. Hem insistit en diverses ocasions que l'escola dels nostres fills ofereixi alguna formació sobre diversitat sexual i familiar als estudiants, però la direcció sempre ens ha donat llargues amb l'excusa que no havien detectat aquesta necessitat perquè no hi havia gais a classe. Aquesta explicació és bastant preocupant. En primer lloc, com saben que no hi ha gais a classe? Si no ofereixen aquesta promoció de la diversitat, potser aquestes persones gais no s'expressaran mai, i si alguna persona necessita la promoció de la diversitat no són els gais sinó les altres persones, són les persones, serien les persones estrets, les persones heteros i les persones cis. Què es pot fer davant de tot això, o què està fent ja molta gent des de fa dècades, com veia l'Olga, o què deia Bourdieu que s'havia de fer davant per lluitar contra aquesta violència simbòlica? La revolució simbòlica. És una cita un pèl enrevessada, i amb això acabarem, però que anirem analitzant o analitzem detingudament tot seguit. Deia Bourdieu que lo que estava en juego en les luchas simbòliques, com ens trobem avui en dia, és el monopolio de la nominación legítima. Simple i llanamente, el sentit comú, la forma de representar-nos les coses, la forma de veure les coses, la nostra forma d'analitzar i valorar les coses. El punto de vista dominante, que haciéndose reconocer como punto de vista legítimo, se hace desconocer en la verdad de su punto de vista particular, situado y fechado. El que ens està dient Bourdieu, com ens ha avançat abans l'Olga i com ja fa dècades, que des de l'acadèmia i des de l'activisme i des de les institucions, i és veritat, i des de persones concretes, és que hem de mostrar l'arbitrarietat, injustícia, historicitat d'aquest punt de vista encara avui en dia, tot i que molt contestat, però podíem estar tots i totes d'acord que encara segueix sent, o almenys des del meu punt de vista, hegemònic. Mostrar que no és universal, que no és vàlid, que no és necessàriament lògic ni molt menys necessari ni immutable. Mostrar la seva contingència, mostrar que realment es pot canviar, baixar-lo d'un pedestal. Com es pot fer això? Mitjançant transformant bàsicament les nostres categories, transformant el nostre sentit comú, transformant finalment l'ordre sociocultural, com sentim, com entenem i com percebem el món. Això és responsabilitat de tots i totes en tant que ciutadans i ciutadanes, però he ressaltat tres actors socials que tindrien una responsabilitat essencial. En el cas de l'activisme LGTBI, i ho extenem al feminisme,
ja no seria tant una responsabilitat, sinó un reconeixement i un agraïment, perquè ja fa dècades i és més segles, grups determinats, grups d'activistes i persones concretes han posat el risc, i amb algunes els ha costat les seves vides, per lluitar contra una corrent dominant que moltes vegades no només reprimia de forma simbòlica, sinó mitjançant agressions físiques. Per tant, aquí no seria ni molt menys, podia dir, que és una exigència, sinó un reconeixement. I per a tots i totes que no formem part d'aquest activisme LGTBI, doncs recolzar-lo i escoltar-lo. On sí que es podia dir una exigència, en aquest cas la màxima exigència, perquè és d'on provenim nosaltres, són els estudis acadèmics, que hem de seguir lluitant. Fins i tot en el camp de l'antropologia, la mirada masculina, heterosexual i cisgenèrica segueix impregnant molts i molts estudis antropològics que no posen en dubte aquesta mirada hegemònica. Per tant, segueix sent imprescindible seguir fent estudis que segueixin problematitzant aquestes categories bàsiques del nostre sistema de sexe-gènere. Estudis concrets sobre realitats concretes, com vam fer en el cas del Diversity, estudis que s'apropin a territoris concrets, a experiències concretes de persones concretes, com deia, per veure com es produeixen i es distribueixen els significats quotidianament en un lloc determinat i en persones de carn i ossos. I finalment, per què estem aquí, mitjançant les polítiques públiques i sobretot en l'àmbit educatiu. Bourdieu deia, va identificar l'escola com un agent conservador, perquè era un agent, lògicament, com tots sabem, que ha funcionat avui en dia i segueix funcionant com a reproductor d'una sèrie de normes, valors i actituds. Però el va identificar com un agent conservador justament perquè creia que podia esdevenir l'agent transformador essencial. I aquí és on s'ha d'anar, incidir, en una vessant educativa per a tots i totes en tant que membres d'una societat, però sobretot en el que seria l'esfera educativa. No tan sols mitjançant cursos esporàdics de promoció i difusió de la diversitat sexogenèrica, sinó amb una reforma profunda de tot el currículum molt educatiu i de moltes estructures i funcionaments del dia a dia escolar. Dues mesures concretes, i amb això acabo, per exemple, desheterosexualitzar les comunicacions que es fan amb les persones tutores dels alumnes, que no posi signatura de pare i mare, i sobretot, i més important, canviar tots els llibres de text a fi que cada vegada més hi hagin referents per a les dones i referents per a les persones LGTBI. Al llarg de la història d'Occident, la recent i la no tan recent, hi han hagut dones i hi han hagut persones que avui en dia es podien vincular, que nosaltres vincularíem de forma retrospectiva amb l'activisme LGTBI, que han estat ignorades durant moltes dècades pels nostres centres escolars i pels nostres llibres escolars. I és hora perquè realment comptar amb referents públics resulta fonamental. I amb això ho deixo. Moltes gràcies. Ens han fet i ens faran pensar molt i penso que tenim un breu temps per un torn de preguntes, de comentaris, d'aportacions vostres i el micro està per aquí, per la sala. Sí, bueno, en primer lloc agrair sobretot la conferència dels dos participants, que ha estat molt interessant i crec que d'alguna forma juntament, i ho llegeixo per no deixar-me a ningú d'ells, el Samuel, la Sara, l'Helena, la Montse, no em deixo ningú, no. I el Jordi, home, no puc, i el Jordi, d'alguna forma amb aquesta jornada ens heu contagiat un virus, no? Ens heu transmès el virus del gènere i de la lluita o del canvi, no?, a nivell de gènere. També volia tenir present avui a la directora general d'Igualtat, la Mireia Mata, que recentment ha estat amenaçada per Twitter per precisament la lluita contra el gènere, no?, que es mereixia un tret a la nuca d'algun degenerat que ha dit això per fer un tipus de reivindicació i de lluita manifesta contra, o no contra, sinó a favor de la perspectiva i l'equitat de gènere. Crec que és un bon moment també per tenir-la present. I finalment, el que us anava a interpel·lar als dos, la immensa majoria de les persones que estem aquí som treballadors i treballadores de la funció pública, i sé que la pregunta és una mica, bueno, que ultrapassa la sessió i que és el que és.
ja que ens heu d'alguna forma inoculat el virus i ara estem tots contagiats en major o menor mesura, de quina forma cada un de nosaltres ara, quan acabem aquesta jornada, arribem al nostre lloc de treball, com podem transformar això en una petita acció. No tenim el nivell, uns més, uns altres menys, d'arribar a fer polítiques públiques de gran calatge, de gran vistositat, però sí som servidors públics, sí que som treballadors públics i tenim una acció pública en el nostre àmbit, que és el dels serveis penitenciaris. Com aquest virus que ens heu inoculat, que contagiarem a la resta de companyes i companys dels centres, com podem transformar-lo en alguna acció petita des de la nostra taula, des del nostre dia a dia, per transformar el sistema en general. Gràcies. Aviam, bueno, la pregunta lògicament no és de resposta senzilla ni curta, però de forma molt esquemàtica, aviam, en tant que treballadors públics, treballadores públiques, es podia dir que la responsabilitat és doble. Primer, en tant que treballadors de la nostra... Deixem de banda que tots i totes en tant que ciutadans i ciutadanes, que la responsabilitat és tant de les persones que estem aquí, que esteu aquí, com les que estem aquí, com les que estan allà i com les que estan més enllà. Però si ens limitem justament a l'àmbit laboral, en primer lloc en la vessant interna, bàsicament en intentar evitar qualsevol episodi de violència i discriminació envers i companys i companyes i fer una atmosfera de treball, podríem dir, no tan sols saludable, sinó també igualitària. En primer lloc, pel vostre benestar i sobretot pel benestar d'intentar no reproduir, que és molt important la tasca de repensar-se a un mateix i a un mateixa, i sobretot qui s'ha de repensar o repensar amb més força, doncs, un home, un heterosexual, d'acord? La gran tasca és, podríem dir, que recau en nosaltres, d'acord? I per tant és la gran responsabilitat en no reproduir tots aquests esquemes simbòlics que moltes vegades els reproduïm, com hem dit abans i com acabem de veure, de forma totalment inconscient i moltes vegades pensant-nos que justament que per un acudit, que per una... Pues justament coses d'aquestes que semblen una tonteria i que sembla que no tenen incidència. Sí que, clar, per un acudit que fem, per una rialleta que fem d'aquest acudit, el sistema no canviarà o no es morirà ningú, d'acord? Però, com deia el capità Enciam, els petits canvis són poderosos, no? Es podia dir així. I després la vessant externa, de cara al ciutadà, sobretot també tindria pues, bàsicament el mateix, també intentant evitar o denunciar en el cas que es produís qualsevol episodi de violència o discriminació. Jo tinc una altra recomanació molt concreta i és llegir-vos el llibre que avui es presenta. Que aquesta és una recomanació important. Crec que pel que he vist, doncs, hi ha una feina extraordinària al darrere i fruit d'una iniciativa que també ha dut molta feina. No he tingut l'oportunitat encara de llegir-me'l, però sí que de veure quins continguts hi són. Estic convençuda que serà una eina molt útil i enfocada precisament a totes les persones que estem aquí avui. Per tant, una recomanació més concreta és llegir Gènere i presó, aquesta obra que se'ns ha presentat avui. Hola, sí, bon dia. Aquí. A veure, no sé si ha sigut tu, Jordi, o l'Olga, que comentàveu, bueno, heu desvalorat el tema de diagnòstics psiquiàtrics i mèdics, no? Vull dir, quan, de fet, no sé, el tema de presons està a l'ordre del dia, més sentències judicials, etc. Jo crec que, bueno, no sé, potser és una garantia dels drets, sobretot del col·lectiu trans, no? Vull dir, ara mateix a les persones, doncs, bueno, conviuen amb règim ordinari i doncs han desaparegut doncs la tradicional, diguéssim, ubicació de persones, o sigui, mòduls específics, però el col·lectiu, doncs, el DNI diu el que sigui i a partir del que diu el DNI, del DNI, indistintament de la construcció de gènere que tingui la persona en concret, vull dir, doncs, però és que m'ha semblat que desvaloràveu el fet que hi haguessin, diguéssim, diagnòstics psiquiàtrics mèdics i jo afegeixo més la sentència judicial corresponent. Jo crec que potser és més que un inconvenient, potser una garantia pel col·lectiu i quan dic col·lectiu per persones concretes que estan patint. Un comentari al respecte, gràcies. Sí, gràcies per la pregunta. Home, des del meu punt de vista i part del moviment trans, a més ho sé,
de primera mà, perquè és una de les grans reivindicacions, és la despatologització de l'atenció, és a dir, els drets sanitaris, els drets socials de les persones trans no han de dependre d'un diagnòstic psiquiàtric perquè validi a partir d'una figura experta si està... Se'm sent o no? Sí. No, és que s'acopla i... I és més, o sigui, per exemple, la nova classificació internacional de les enfermetats, que em sembla que ja s'ha publicat, la transexualitat, el transgenerisme, ha sortit de l'apartat de trastorns mentals, vull dir, i el DSM de la Associació Psiquiàtrica Americana també ha acabat reconeixent, l'únic que manté avui en dia el DSM-5 és disfòria de gènere, que segueix sent contestat per molts sectors del món trans, però ja no fa referència a la pròpia condició trans, sinó a un malestar que per cert no han de sentir necessàriament totes les persones. Hi ha moltes persones del col·lectiu trans. És que, aviam, la llei 3/2007 de rectificació relativa al sexo de les persones obliga les persones trans a obtenir un diagnòstic per obtenir una cosa tan bàsica i que limita tant el seu dia a dia com és tenir un aspecte que no reflecteixi en el seu DNI. Això és un aspecte importantíssim. Això, d'alguna forma, atenta contra la seva autonomia identitària i corporal. I s'està treballant per canviar aquesta llei. I ja veureu com a mitjà o llarg termini, si tot va bé, s'acabarà canviant i s'acabarà agafant un model argentí o el model de Dinamarca o el model de Xipre, on és la pròpia voluntat de la persona de que consti un gènere legal i registral diferent al de naixement, el que és motiu suficient com perquè es canvi legalment. És a dir, no és necessari un diagnòstic psiquiàtric de normalitat amb tot l'estigma que això comporta, no tan sols a nivell social, perquè moltes persones trans han acabat interioritzant que la seva condició és anormal. I això és conseqüència, no total, però sí en gran part, del diagnòstic psiquiàtric. De que bona part de l'estament mèdic, no tot, i Catalunya amb trànsit, que és amb la despatologització del model sanitari, trànsit és un bon reflex, però encara avui en dia part de l'estament mèdic segueix identificant la normalitat, com deia l'Olga, la correspondència directa entre sexe i gènere, i la no correspondència és un trastorn, és un, com li diuen, incongruència de gènere. Una incongruència és una falta de congruència, hi ha una càrrega valorativa en aquesta definició. És ideològica aquesta definició. Dit això, perquè no podem evidentment... dir, perdona Olga, perquè no podem dir rechazo de gènere o disconformitat de gènere. Això és polititzar-ho. Sí, dit això, no, jo penso que en cap moment, i he estat qui ho ha esmentat, ni es desvalora, o aquesta no era la intenció, ni és menys... Sí, acabo. Ni es desvalora ni es menysprea la trajectòria que hi ha hagut. Sí que es desvalora que ara estem en un punt que s'ha de superar. Això és el que em referia. Hi ha unes trajectòries, mireu d'on venim tots, tot el que hem passat. Fa 100 anys cada passa ha estat important. Hi ha hagut passes que han estat molt dures. Jo mateixa també he criticat els feminismes de primera ona, però també ha estat un instrument que ens ha ajudat a anar més endavant. Aquesta seria una mica la lectura que em faria. Sí que ho he dit i efectivament ho repeteixo, no crec que la patologització de la transsexualitat sigui la via, sinó la despatologització. Dit això, i et repeteixo, no per un menyspreu de les eines que hem hagut d'utilitzar per arribar on som, sinó perquè veiem que encara hi ha molt per fer en aquest sentit, amb tots els arguments que el Jordi, com veieu, ho viu de manera molt efusiva, perquè ha treballat molt també amb aquestes persones i saben el que suposa, doncs, per a aquestes persones que li diguin, per reconèixer, tu has de reconèixer primer que no ets normal. Això és força greu, molt greu a la nostra societat. Aquest és el punt que estem, amb un reconeixement de que cada passa que hem fet, des de la superació dels biodeterminismes fins a utilitzar aquesta patologització per assolir unes garanties i uns drets, han estat segurament necessaris. Yo solo quería añadir algo que, bueno, es muy interesante, ¿no?, que hablamos de género y siempre hay hombres y mujeres cis hablando de nosotras, cuando en verdad estamos hablando de género y de personas que en verdad hemos pasado por una transición y que deberíamos ser nosotras que deberíamos de hablar por sí mismas, ¿no? Entonces, creo que hay la oportunidad. Claro.
Hola, sí, agraeixo aquesta intervenció. De fet, nosaltres, amb la majoria de jornades i en el grup Geni, ja en formen part moltes persones trans i com a antropòlegs, com dèiem, com a membres d'aquesta societat, crec que estem en un punt, que és una mica el que hem intentat explicar amb aquesta trajectòria, en què les experiències viscudes en primera persona se'ls ha de donar veu més que mai. Agraeixo doncs, aquesta intervenció d'ara. Moltes gràcies. D'acord. Moltes gràcies. Bueno, de fet, no, nosaltres hem intentat que sigui el més integrativa la jornada, que doni diferents visions i la segona part tindrem oportunitat de donar la paraula també a persones trans, no, i que donin el seu punt de vista. I moltes gràcies per les intervencions i seguim. Moltes gràcies. Gràcies. Thank you.